Quiosques tancats i sombrilles que no tapen el sol. És el que han pogut trobar a la platja de Palma avui de matí. Tot i això, però, hi ha turistes que no resisteixen a donar-se un bany a les platges del Mediterrani. I és que aquest temps ha estat ben rebut pels turistes com aquests que afirmen que els hi agrada. El mal temps ha propiciat que es canviï la platja per altres activitats. Anem a passejar per la vorera de la mà i després anirem a visitar el centre. Anirem a passejar per tota la zona, des del principi de la platja fins al final. Fa un dia preciós per passejar. Anirem a Serenal i després a menjar. Les visites culturals han estat les grans protagonistes del dia, el que ha provocat que els accessos als aparcaments propers a la Seu hagin tingut més feina del que és habitual en un dia d'agost. Els turistes, a més, han aprofitat per anar de compres, la qual cosa ha donat un respir inesperat als comerciants. Ara només queda esperar a que els núvols i la pluja donin pas a la imatge estiuenca de les platges estivades de tovalloles i gent nedant.